Hola, en aquest tutorial veurem dos mostres de diferents cursos d'idiomes i veurem els índexs interactius dins d'aquests cursos i com funcionen. Un índex interactiu ens ajuda a millorar la navegació dins d'un curs Moodle i l'organització del contingut. Un índex interactiu permet als estudiants trobar ràpidament els temes o mòduls específics dins d'un curs. Ara veurem on s'ha de col·locar, on es pot situar o s'ha de situar aquest índex interactiu. Això es fa a la part general. Com podeu veure, tenim aquí un Moodle original i tenim sempre de manera predeterminada aquest fòrum d'anuncis, que és un fòrum que ja el tenim creat i és unidireccional. És per anunciar o comentar coses per part del professorat a l'alumnat. Aquest fòrum d'anuncis jo normalment el poso sempre dins del tema 1, aquí, i podem fer duplicats. Són fòrums unidireccionals i és interessant fer una duplicació perquè així el podem aprofitar per altres temes. Aquí és infos de classe i deures. I en lloc de posar tema 1, el primer tema està bé que sigui informacions, links, etc. D'aquesta manera ja no tenim aquests accessos o aquests links importants dins de la part general. Per què recomano això? Perquè a la part general, aquesta part és com la portada d'un llibre. La part general, tot el que posem aquí a dins es pot veure sempre, sempre. I a vegades hi ha temes importants que no cal que estiguin sempre a la vista, però sí que estiguin en un primer lloc. Si jo clico aquí informacions, veureu que estan aquests anuncis o dates d'exàmens, etc. Si volem tornar a la part general, hem de clicar aquí. Per tant, el que posa aquí no es pot suprimir mai. Això hem d'anar amb compte, perquè si suprimim aquest accés, si un alumne va al tema 2 i vol tornar al curs sencer i nosaltres hem suprimit aquest link, ja no podrà tornar al curs sencer per aquesta via. Haurà d'anar a l'índex d'aquest costat i navegar per aquí. Per tant, aquesta part general es pot renombrar i posar, no sé si és un curs d'alemany, anem ara a un curs d'alemany. Jo he renombrat i he posat que és un A1, Blended Deutschkurs, amb un llibre, treballem amb el llibre Momente, i aquí també es pot posar visió general del curs. Molt important, no s'ha de suprimir. I aquí ja tenim un índex interactiu de tot el curs. El curs consta d'una part d'informacions, links, i consta de 7 mòduls i la part d'expressió oral. Aquí ja tenim el contingut del curs, que es pot veure ràpidament. Les imatges que he posat són les imatges que corresponen a cada secció, a cada mòdul. Aquesta és la secció d'informacions, links interessants, el mòdul 1, el mòdul 2, 3, 4, 5, 6, el 7 i després tenim la part de l'oral. Bé, per evitar tenir que navegar tota l'estona, l'alumne té aquest índex interactiu que es troba dins de la part general. Si cliquem a Bearbeiten, veureu que aquest índex ho he posat dins de la part general. I tot el que es posa dins d'aquesta part sempre és visible. Si jo clico a editar, veureu que aquí tenim una taula. És una taula que he afegit les imatges i després he afegit els links a cada imatge, de manera que els alumnes puguin navegar d'una manera interactiva dins del curs. Tot el que poseu, doncs, dins aquesta part genèrica es pot veure sempre. És com si fos la portada d'un llibre. Hi ha un tutorial específic on explico pas a pas com dissenyar
aquest índex interactiu. Ara simplement vull mostrar la utilitat pràctica d'aquesta tipologia d'índex. Si estem a meitat de curs i anem pel mòdul 4, l'alumne va al mòdul 4 i s'obre automàticament al costat el mòdul 4. L'alumne pot tornar al curs sencer, que està a l'altre costat. Vale? A veure, això ho puc ampliar. Un moment. D'aquí una ampliació, perquè pugueu veure, aquí està el curs sencer, però he clicat a 4 i el 4 s'ha obert al costat mateix, en una pàgina nova. Vale? Per tant, aquí tenim ja tot el mòdul 4 i les lliçons corresponents, que són 3 lliçons, la 10, la 11, amb els quiz respectius, la 12, i al final de cada mòdul tenen el test del mòdul corresponent. Bé, si l'alumne vol veure el curs sencer, va al costat, aquí a dalt, al costat, i està un altre cop dins el curs sencer. També, si està dins el mòdul 4 i vol tornar al curs sencer, ha de clicar aquí. Molt important, mai s'ha d'esborrar aquest link, aquest accés, ja? El podeu renombrar, però no esborrar. I ja tornem a estar dins el curs sencer. Aquest índex interactiu es troba dins de la part general. Un altre índex és el d'aquest curs, és un curs per preparar l'examen de C1 d'alemany. És un curs basat en un llibre, el llibre Werkstatt, i aquí són entrenaments per practicar la comprensió escrita i la comprensió oral. Tenim la primera part d'informacions, test 1, anem al 8, imaginem que els alumnes estan al 8, aquí està el curs sencer, estructurat per unitats, amb un número, i aquí clico a 8, i ja ens trobem dins del test 8. I aquí tenim un quiz per practicar la comprensió escrita. ¿Vale? Entonces, el quiz per practicar la comprensió escrita amb totes les explicacions, i per accedir a aquest quiz, simplement anant aquí al test 8, arribem a aquesta secció del curs. Per aquesta raó, aquest índex interactiu queda molt maco, perquè podem visualitzar ràpidament el contingut global del curs i anar a la secció que ens interessa. Bé, aquí hem pogut veure dos mostres pràctiques de com podem configurar un índex interactiu dins un curs Moodle. Hi ha un altre tutorial on s'explica pas a pas com dissenyar un índex interactiu. Això seria tot. Moltes gràcies per la vostra atenció i salutacions. Que vagi tot molt bé. Adeu.